Molt bona tarda. Estem en directe des de TV3 i avui us presentarem el temps amb Tània Sánchez i Paula García. Hola, bona tarda. A les zones de Vall d'Aran, per tota aquesta zona, hi haurà molt de sol. Hi haurà entre 21 graus i 10 graus. A la zona de Lleida també hi haurà molt de sol i hi haurà unes temperatures entre 24 i 12 graus. A la zona de Tarragona, per tota aquesta zona, hi haurà també molt de sol i una mica de núvol. I hi haurà una temperatura entre 21 graus i 15 graus. A la zona aquesta d'Alt Ebre hi haurà també sol i una mica de núvol. O sigui que estarà ennuvolat. I hi haurà una temperatura entre 22 graus i 15 graus. A la zona d'Alt Urgell, tota aquesta zona, també hi haurà sol. Hi haurà una temperatura entre 20 i 7 graus. I finalment I a Barcelona hi haurà unes precipitacions entre 22 graus i 15 graus. I hi haurà sols despejats. I a Barcelona hi haurà unes precipitacions entre 22 graus i 15 graus. Hi haurà sols despejats. I ara us passarem a la nostra reportera, Regina Castillo, que ens explicarà més o menys com està el temps en aquest mes de la tarda. Hola, molt bona tarda, Paula. Estem en directe des del centre de Barcelona. Aquí el temps està realment espectacular, fa un temps preciós. Al final d'octubre, quan normalment comença a fer fred, el temps és càlid i la gent aprofita per anar a la platja. Però això no vol dir que no hagueu de treure l'abric, perquè el temps varia molt. Molt bona tarda, Paula, i que passeu una bona castanyada. Moltes gràcies, Regina, per la teva col·laboració en TV3 del temps. I després tenim en Bagés, hi ha unes precipitacions de 22 graus i entre 22 graus i 10 graus. I hi haurà intervals nuvolats. Mejor la repito otra vez. Per l'Alt Empordà hi haurà unes precipitacions entre 22 graus i 14 graus i també hi haurà intervals nuvolats. Després, a Girona, per les zones que l'envolta hi haurà unes precipitacions de 24 graus i 12 graus i també hi haurà intervals nuvolats. Bona tarda. I biquini. Hola, molt bona tarda. Mira,